i amigues, soc la Berta Fabregat Pallàs, tinc 9 anys i visc a Linyola i avui us vull recomanar aquest llibre que es diu L'arbre de les històries. L'autora és Eulàlia Canal, dibuixos de Bartomeu Seguí i l'editorial Ànima Llibres. A mi aquest llibre m'ha agradat molt perquè explica la història que en Jonàs, que és l'home de la biblioteca, va un dia i troba la lluna a la porta, que buscava l'arbre de les històries. Però l'alcalde de Rifapolls volia treure la biblioteca i ficar tot de màquines. Llavors van transportar l'arbre amb tots els llibres a dintre a casa del Jonàs. I moltes més coses i moltes més aventures passen en aquest llibre. Si voleu saber més, llegiu-vos-el. A mi m'ha agradat molt, però falten una miqueteta més d'il·lustracions. Gràcies per haver entrat amb mi en aquesta aventura. Subscriviu-vos, doneu-li like i compartiu amb tots els vostres amics. Adeu!